Llistes d'espera llargues, com un dia sense pa, manca evident de professionals i gironins que esperen sense en sortir-se'n. Una bona atenció sanitària, la mateixa que gaudirien si visquessin a l'àrea metropolitana de Barcelona. Els gironins, igual que els catalans de moltes d'altres comarques, partim d'una situació de desigualtat en l'accés a visites a l'especialista o pel que fa a l'entrada a quiròfan. Esquerra rendicionista de Catalunya intenta simplificar aquest greuge atribuint-lo a una simple crisi de gestió, com si amb més burocràcia i calendaris pogués redefinir-se el servei i fer-lo eficient i sostenible. Obvien el col·lapse sistèmic que pateix la sanitat catalana, un col·lapse que han engendrat vostès i tots els qui amb un somriure teletubiesc han obert inconscientment les fronteres al ritme de passeu, passeu. Doncs ja ho veuen, han passat. Els tenim aquí, no treballen ni cotitzen, però dupliquen targetes sanitàries, omplen les sales d'espera, els consultoris i els quiròfans, tensionen les infraestructures d'una regió sanitària que havia estat dissenyada per atendre la població del país, no per cobrir els deliris proimmigracionistes de la casta política. Què esperaven? Que amb els mateixos edificis, amb la mateixa logística, amb el mateix personal i amb els mateixos pressupostos, amb què guarien i cuidaven 6 milions de persones, ara en podrien guarir i cuidar 8, 9 o 10 milions? La sanitat catalana no és com una plata de macarrons o una olla d'escudella, on en mengen 2, no en mengen 10, i si s'entesten a continuar racionant el que no toca, acabarem tots malalts i afamats. A la regió sanitària de Girona la situació és greu. Llistes d'espera que superen i amb escreix els terminis legals, posant en risc la qualitat de vida o la recuperació completa dels nostres pacients. A l'Hospital Trueta, la mitjana d'espera per a una operació de cataractes sobrepassen més d'un mes el termini legalment estipulat. A l'Hospital Santa Caterina hi ha llistes hematològiques que superen els 1.000 dies. Vostès van tenir responsabilitats de govern i no van resoldre aquesta dinàmica perversa. Ara, des de l'oposició, proposen plans i més plans. No hi ha pla que pugui pal·liar l'augment exponencial i artificial de població a la que han contribuït per irresponsabilitat o per interessos partidistes. Què es pensaven mentre governaven? Que podrien mantenir la qualitat assistencial multiplicant descontroladament la demanda? Que no s'engruixirien les llistes d'espera? Que no faltarien metges i infermeres per cobrir el servei? Que podrien continuar-se receptant determinats medicaments a costa de les arques públiques com s'havia fet tota la vida? Doncs ara ja han comprovat que no. Però en comptes d'admetre l'errada, demanar disculpes al contribuent i reconfigurar el discurs, l'actitud i les polítiques, reincideixen en el relat que ens ha dut fins aquí. Demanen fer més infraestructures, dotar de més recursos al sistema sanitari, però es descuiden d'anunciar qui en pagarà la factura de tot plegat. Com sempre, els catalans. Els catalans pagarem més impostos perquè vostès puguin inaugurar hospitals i adaptar l'oferta assistencial a les inclemències immigratòries. Cornuts i pagar el beure. Mentre els ripollesos veiem perillar l'hospital comarcal i la carta de serveis que se'n deriva, vostès manipulen el mapa sanitari a conveniència. Utilitzen estratègicament les aliances amb els hospitals d'Olot i Vic per buidar de competències i especialitats el centre de proximitat que tenim o que teníem fins ara, els habitants de Ripoll i de la comarca. Molt discurs de reequilibri territorial i de combatre el despoblament rural i a l'acabades et deixen sense serveis essencials. El Ripollès necessita un hospital fort, autònom i ben dotat, no una delegació administrativa sotmesa als criteris burocràtics de la central. Necessitem un hospital de gestió pública que rebi suficient dotació pressupostària per cobrir les necessitats dels pacients ripollesos, que recuperi activitat als quiròfans i que sigui capaç de treure especialistes, no per fer visites llampec com ara, no, per arrelar-hi i teixir complicitats amb els pacients. El campus de salut de Girona, amb una inversió de 740 milions, no es preveu que comenci a construir-se fins al 2029. Un projecte que va ser el més ben puntuat, no per la seva funcionalitat o confortabilitat, sinó per la seva estètica amable i la seva arquitectura bioclimàtica. La ideologia sempre una passa per davant del benestar dels ciutadans. Necessitem un govern que dediqui esforços no a la propaganda, als anuncis grandiloqüents o a la narrativa ideològica,
sinó obtenir resultats. Tinguessin tanta pressa per posar maons com per convocar rodes de premsa. Necessitem rebaixar les llistes d'espera, contractar bons professionals i, sobretot, limitar els serveis públics a qui ha contribuït, exigint pagament de la visita i del tractament a qui no ha aportat res a les arques públiques. Si volem garantir l'estat del benestar, hem de començar a assenyalar i desarmar a qui ha vingut a desballestar-lo.